Vale, ya graba. Hola? Però això és més per la nit, que no pas per ara. Doni la volta que es vegui per sota, tu també. Hola? Sí, tio. És el Barça! És el Barça! Barça! Hòstia, hòstia! Hòstia puta! Con el millón y todo. És un fenomen, tio. Este me te dejo! Això, veus allà, fixa't allà on hi ha aquella llum vermella, petita. Veus que hi ha una llum aquí, a la placa? Sí. Ara es ficarà verda. Sí, sí. Eh? Sí que es veu, sí. Vale. Ja s'ha ficat verda? Sí. Veus o no que n'hi ha una que es fica aquí verda? Mira, mira bé. Veus que n'hi ha una verda? Sí, ara la d'ahir. Veus que s'ha parat? Ara marxa. Veus, ara, ara, espera't. Veus, ara li dones gas i no va. Sí, sí. Fins que no, fins que no l'actives, no va. Vale, vale. Un objeto volante no identificado. Què? Hòstia puta, va. És que quan filmes no pots estar gaire... No, ja, ja. No, només un rato, però... Es veu estable, no? Sí, tio. Joder, tio, on té? L'he perdut de vista, tio. Què? Mola, no? Sí, sí, de puta madre. Ves un helicòpter. ¿Y cómo haces el hecho de girar? Como un heli, igual. ¿Ves cola? Ahora estoy haciendo cola. Sí, pero ¿cómo que me...